Així de tremenda sona la nova cançó de la nostra convidada d'ara mateix, una dona que jo no sé com es diu de nom real, però m'és igual perquè li direm Scorpio. Bon dia, Scorpio, com estàs? Bon dia. La cançó es diu Déjà Vu, aquesta expressió que fa servir, que es fa servir per parlar de l'experiència de sentir davant d'una situació nova que ja n'has estat testimoni alguna vegada, que ja l'has viscut prèviament. Doncs el Déjà Vu el tenim nosaltres també, perquè a mi em fa la sensació que vas estar aquí algun dia asseguda al sofà. Sí. Divendres passat, potser. Sí, vaig venir. Però jo no sóc ni la Xènia ni en Roger, és la Berta. Aquí va venir a estrenar aquesta cançó, ho expliquem al Loft. No va ser divendres, va ser dijous. Va ser dijous, sí, és veritat, per la tarda, sí. Però el divendres és la Mariona Batalla, que té el seu programa a les gates. Cert. Scorpio, explica'ns què, aquesta cançó és la primera. Tu surts del... Jo no sé si ets la primera d'Eufòria que ja publica. No. No? Què va? Qui ha publicat? No. L'Edu Esteve, que ve dimecres? El Joan va ser el primer, el Edu... El Triquell ha sigut l'últim. El Joan és el Triquell, eh? Com? Quan has dit el Joan? No, el Triquell es diu Cesc. Ah, es diu Cesc. El Joan Liaño. Joan Liaño. Hòstia, no sé qui. L'Edu Esteve, l'hem dit ja, també, no? L'Edu Esteve, el Triquell... I ara sí, jo, la Loa vam publicar el mateix dia, que és que som 16, vale. Vale, perdem en la compte. Del que he dit, ets la primera en publicar? No, ets la cinquena. Com la cinquena, El que sí que segur, Albert, que és la primera que es repeteix, perquè va venir aquí que venies amb trenetes, no? Amb l'Estela vas venir, és veritat, que fora, recordo que vam tenir una conversa perquè vam venir un parell de fans vostres, molt, extremadament fans, que és una cosa que algunes fans no feu, això, vale? No passar-se. I vam tenir una conversa sobre això, sobre el fet d'aquesta... aquest impacte sobtat que us donava Eufòria. Com ho portes ara, això? Bé. Sí, o sigui, jo crec que... Ha baixat el suflé una mica? Sí. Jo crec que va ajudar el fet de conviure amb el concurs. Llavors, el nostre dia a dia vam viure el procés i ho vam saber portar. O sigui, no vam estar tancats en una casa i de sobte va ser com, uau, m'ha canviat la vida. No. Vam viure amb el procés i això ens va ajudar a portar-ho de la manera que ho portem. Jo crec que ho portem bé. Molt bé, doncs aquesta cançó es diu Déjà Vu, és la nova de l'Scorpio, que és el primer single d'un futur disc. Això serà així? Això serà així. Es confirma? Serà una mixtape de... un disc llarg? Sí. Sí? Sí. I té títol? Sí, però no te'l diré. Està gravat. El què? El disc. Sencer. No, que va, home, encara queda. Però el teu cap hi ha un títol, ja. Masteritzat està? No, que va. Si no està gravat, no es pot masteritzar prèviament. Els neòfits oients, sapigueu que no. Scorpio, com es dirà el disc, dius? No. No m'ho diràs. Si tens clar que hi ha un títol que no ens diràs, bla, bla, etcètera, això vol dir que hi ha un concepte al darrere, potser? Sí. Bé, el concepte al final és els meus últims 6 mesos de vida. Aquest és el concepte. Com? No! Queden 6 mesos. Joder, no, m'has matat. Aprofita el temps, Scorpio. No, o sigui, vull dir, va ser des de que vaig sortir d'Eufòria, més o menys dues setmanes abans de que s'acabés Eufòria per mi, fins al setembre o així. Ens ha saltat el cor. Ja, jo sé. Ho he dit molt malament. Scorpio, Clara, oi? A la vida real. Sí. No ens diràs el títol, però potser... No sé si que ens diràs el dia, el mes que surt el disc. L'estació, l'estació. No. De lírics, la Maria està ara mateix. Estàs dissimulant. Estic parlant amb la persona que porta la promoció. Es pot dir el dia de publicació? No. I l'estació de l'any, la primavera? L'estació de l'any es pot dir, més o menys? Sí, a proper la primavera? Seria això, Scorpio, confirmació? Si ella ho diu, jo dic el que la Maria diu. Per tu, la primavera és una pressió afegida, en plan, has de tenir el disc gravat a la primavera o hi ha temps a sobre? No, perquè les cançons ja les tinc escrites, ara el que falta és la producció, canviar, òbviament, melodies i lletres i tal, però del que vull parlar ja està escrit. I el màster, el faran, el màster? Jo no sé ben bé què és. No ho sap ningú què és el màster. Però t'agrada la paraula, no? Ara m'he quedat amb el dubte, el que vols dir ja ho tens escrit, és una lectura positiva d'aquests últims 6 mesos, és una lectura crítica... És la realitat, pura i dura, el que he viscut. Hi haurà llums i ombres, no? Exacte. Sí? Sí. Sí, ho he viscut bé, és la vida misma, no? Hi ha blanc, hi ha negre, hi ha gris, hi ha de tots els colors. Vale, però tu vas pel carrer i et reconeixen constantment? No, home, no. No? Això no passava ni quan Eufòria, vull dir... Bueno, jo què sé... Bueno, és que potser ho he normalitzat, t'he de dir. O sigui, al principi com que comptaves que les persones... Saps? Al principi és com... M'ha salvat una persona, saps? Ho comptaves. Però ara és com... No sé, si et saluda una persona no ho trobes...
tan estrany. Exacte. Llavors, potser això... Clar, pensa que aquí a nosaltres, com que ens saluden molt de tant en tant... Jo encara les conto, perquè al cap de l'any em passa màxim 5 cops. Clar, clar, per tant, clar, és molt fàcil per mi comptar-ho. Sí, sí, facilíssim. En el vostre cas, éreu cares molt conegudes. Sí. Pensem, recordeu el boom d'Eufòria, que ara torna, per cert, hi haurà segona, segona edició. Mira, aprofito per dir-te, parla amb la Escorpio del futur, l'Escorpio de la segona edició. Vale? Una persona que tingui una mica més o menys el teu paper. Què li diries? Com ha d'encarar el programa? Jo a l'Escorpio, al Triqui, a l'Edu, a totes les persones que es puguin, o sigui, presentar, les futures persones que es presentin, els diria que ho donin tots els càstings, que es sentin supersegurs d'ells mateixos, que vagin a per totes i sobretot això, que tinguin molta autoestima en ells com a artistes, saps? Perquè al final és un concurs, guanya una persona i totes les altres persones van darrere, no? Sí. Llavors, tu has de saber molt el que vols com a artista. I en aquests futuribles, perquè recordeu, Jens, que Eufòria 2 ja està agendat, entre el que diu vull ser el nou Triquell i el que diu vull ser el nou Joan, quina diferència hi ha entre ells? És que jo crec que no s'ha de dir vull ser la futura Escorpio, o sigui, això és un error ja, de principi. Vull dir, voler-te semblar algú que ja existeix és un error. Tu has de ser tu mateix, has de saber quines coses defens, com tenir l'objectiu molt clar, saps? Busquen personalitats noves, vull dir, buscar ser la nova Beyoncé, com la Beyoncé ja existeix, saps? I saps això de mantenir la teva essència molt clara i saber el que vols com a artista? Perquè potser el programa, el format, la tele, et pot acabar debilitant i mirant una mica l'ego per si quedes eliminada, si algú fa algun comentari lletja xarxes, no? Clar, clar, per això o sigui, has de saber molt el que tu vals i tenir l'autoestima molt alta i saber que és un concurs, que hi haurà una persona que guanyarà i segurament no seràs tu, saps? En plan, tenir-ho com molt clar i també si no t'agafen els càstings, que no passa res, que la vida és molt llarga, que no ha de ser la teva oportunitat. Vull dir, jo em vaig presentar altres concursos i no em van agafar. Vull dir, no passa absolutament res, el teu camí és un altre i venen coses molt millors per davant. Vale. Escolta, Nani, posa el meu ordinador a veure si l'Escorpio reacciona. Reacció? Yes! Activa? És que acaba de sortir el nom Beyoncé fa un moment. Ah, clar, clar. Tenim una gran fan de la Beyoncé. Vinga, va, el disc es diu Renaissance de la Beyoncé i ja que tenim aquí com a gran fan, vull la teva review, la teva crítica del nou disc de la Queen, la Queen Beyoncé. Recordes, vas veure el vídeo de la Queen quan es va morir la reina d'Anglaterra? No, vas veure aquest? Un vídeo d'una noia que li deia... Van gravar quan es moria. No, un vídeo que una noia li deia, s'estava gravant amb mòbil, la seva mare li deia, s'ha mort la reina. I deia, aquí, la Beyoncé. Oh, wow! Imagina't l'impacte que ha tingut aquesta dona. Veig que la teva vida també, no? Sí, increïble. O sigui, la referència màxima que tinc. I l'últim disc, em sembla molt guai. Em sembla que sempre aporta coses noves a la indústria, sempre està experimentant, no s'etiqueta i sempre, o sigui, et sorprèn, saps? Tu què t'inspira d'ella, a banda de tot això que has dit, a nivell artístic directament? Veure l'escenari? Vull dir, veiem tics de Beyoncé a l'escenari quan veiem a tu o no? No ho sé, potser. Tinc moltes inspiracions, moltes referències, llavors no ho sé, però sí, al moment estic aquí, ara, present, i sóc una diva màxima, i... O sigui, que ella estigui en una posició fixa, i al moment de la gent aplaudint-la, només per estar... Sí. O sigui, això és l'objectiu de la meva vida, saps? Heu sentit què diu a Cozy, la Beyoncé? A la cançó Cozy, estic buscant la lletra, però diu alguna cosa tipus... O sigui, Cozy és... Estic còmode en el meu paper, sí. Vale? Còmode. Sí, i ve a dir, soc la més sexy, soc la millor, estic supercòmode, que ho sàpigues, no? Exacte. Deixa caure la seva seguretat. Sí. I abans ho deies tu, tenir seguretat en un mateix per anar a Eufòria. Clar que sí, bueno, i per anar per la vida, ja t'ho dic. Vull dir, si tu no estàs segur de tu mateix, qui estarà segur per tu? O sigui, ningú. Igual que si tu no t'estimes a tu, qui t'estimarà, no? O sigui, tu t'has d'estimar tu i... amb qui conviuràs tota la vida serà amb tu mateix. Vinga, va. O sigui, endavant. També tenim la Rigoberta Bandini, segura d'ella mateixa, la Paula, tan segura com que ha dit, mira, faig un disc i ho deixo durant una temporada. Perdóname antes de empezar, soy engreída y lo sabes bien. A ti que tienes siempre... I aquesta no és la Paula, aquesta és la Scorpio, perquè tu et va tocar versionar la Bandini, amb aquesta I Mamà, a l'Eufòria, la Amy, amb Black to Black, Back to Black, també Leni Foreira, Ariana Grande, Lady Gaga, vas versionar divas tota l'estona, no? Sí, això, sí, m'encanta. Això ho triaves tu, per cert, que m'ha quedat el dubte sempre? No, què va. No tries mai tu les cançons com a concursant. Però sí que sí, hi havia una cançó que per la meva trajectòria no m'agradava com estava col·locada, per exemple, jo què sé, la Gala 6, ABCDFU, doncs trobo que aquesta cançó en la Gala 6 no quadrava, no?
Llavors podries concordar i podries parlar i dir, oye, que aquesta cançó no m'acaba, saps? O sigui, crec que no em jugava a favor ara mateix en aquest moment. Clar, és que ara mateix sentint-te fent aquesta cançó de Rigoberta, boníssima cançó i celebradíssima, no et quadra. A mi m'ha deixat de quadrar veure't en una tessitura tan pop. Et veig més en una tessitura més R&B, més rapera, etc. Bueno, single, per Deja Vu, em guio. Sí, pues no. No? No et guis per Deja Vu. I no. La resta del disco com serà? Clar, no, hi haurà molts estils, hi haurà moltes coses. Jo crec que el guai d'entrar a Eufòria, saps, que és que ens van estirar com xiclets. I a mi m'encantava fer un dia una cosa, l'altra una altra. O sigui, a mi m'encanta Imamà, m'encanta Back to Black, m'encanta Fuego, o sigui... Al final, un artista que ho pugui fer tot és el que jo vull ser, saps? Doncs veurem. Seguirem esperant el disc a la primavera. És que has dit ara que us van estirar com xiclets, ho deies en positiu, no? Per sí, a mi m'ha sonat una mica en negatiu, també. Al límit, les costures... Clar, el programa, el format, també s'estira com un xiclet. Hi haurà segona edició i no seré la primera persona que et dirà hi haurà espai per tanta penya a l'escena? Hi haurà espai per tants singles, tants discos, tants artistes sortits d'un format televisiu? Què en penses, tu, d'això? La resposta és molt clara, no. No n'hi haurà, És una realitat. Vull dir, en quin moment 32 artistes nous a l'escena catalana? No succeirà. Ja. Vull dir, al final el programa és una plataforma perquè tu l'aprofitis, és visibilitat, que tu després has de treballar com una cabrona per guanyar-te aquesta posició. O sigui, el més difícil a la indústria és mantenir-te. L'altra cosa, Clara, us veieu com... Bueno, gent amb sort d'haver format part de la primera edició i no de la quarta, perquè l'altre dia a la redacció fèiem l'exercici. Vam fer una gràfica, vam comprar una pissarra amb un reto. Sí, i fèiem l'exercici de llegir els concursants de OT, Operación Triunfo, els de la primera i segona temporada, ens en recordem de la primera, de molts, de la segona, de bastants. Mig, sí. La tercera comença a flaquejar i ja, a partir de la temporada 5, 6, 7, no hi ha cap nom que li sonés a ningú de l'equip. Vaig tallar les fotos de la Viquipèdia i les vaig anar enganxant. Sí. És més, de la primera temporada ens en recordem del Javián i del no sé què, saps? Que són els més losers, si voleu, entre cometes, però és que de la cinquena ni del guanyador o guanyadora. Bueno, sol passar. Vull dir, al final és la novetat, al principi sempre és la novetat i després ja, bueno, va caient, igual que jo que sé, Elite, saps? La sèrie, els primers tots se'n recorda i ara, bueno, que van allargant, doncs, ja. Pues, bueno, anem flaquejant. Bueno, doncs ets afortunada, no?, de formar part de la primera tongada. Molt, moltíssim. Sí. Moltíssim. Laia, els d'Elite molen ara, aquesta temporada, la més nova. Jo els he deixat. Ah, tu també has baixat el carro, eh? Veus, és que clar. Podem parlar de tema nicknames, ja, que avui ho parlàvem amb els oients. Scorpio, avui et podem preguntar per què del teu nom. No sé la teva edat, quina edat tens? 21. Per tant, ja el primer xat que vas fer servir ja era una xarxa social, suposo. Xat en quin sentit? De parlar amb algú? De xatejar per internet. Ah, sí, clar, Messenger. Vale. Per tant, el Messenger, nickname que feia servir? Clarice va ser com el meu primer nick. Clarice per la pel·li del Senyor dels Anells, no? No sóc fan, no. No sabia ni que hi havia un personatge que es deia així. O del no. Silenci dels Anells, fins i tot, eh? El Senyor dels Anells, m'encanta. Sí, la Jodie Foster. No sé. D'on te l'has tret, la Clarice? Perquè em volia fer l'original i declarar Clarice crec que no hi ha gaire... Vale, i Scorpio, no sé si podem gastar aquí un golden ticket de preguntes absurdes i que ens expliquis l'origen de... Per què, no? Sí. Doncs jo buscava aquest moment de... Vull ser algú com a artista, vull tenir un nom, perquè Clara Sánchez em sembla bastant bàsic. I hi havia aquest moment de Clarice, Clarice, com amb Z i tal, i és com... No em quadrava, o sigui, no tenia cap tipus de gràcia. Llavors vaig dir... No sé com em va venir Scorpio, perquè la meva mare sempre m'ha dit ets igual que el teu pare perquè els dos sou escorpins i o us odieu o us estimeu. D'ascendent o de lluna? No, de sol. De sol, de sol. En plan, els dos som escorpins, saps? De sol què vol dir? De normal. L'original. Normal, sí, normal. Teu, exacte. Sí, jo faig anys ara el 19 de novembre, soc escorpí, tu més o menys. Exacte. Felicitats. Sí, merci. I sí, llavors per això vaig decidir Scorpio, m'ho vaig posar a l'Insta, que ara mateix és una gran via per comunicar-te amb la gent, i a partir d'allà la gent va començar a dir Scorpio. I aquesta és la història. I aquí estem. I així la coneixem, no? I ara el test final a la Clara, a.k.a. Scorpio. La cosa és que et llancem 10 noms de 10 artistes, alguns companys i companyes de Fornada Eufòria i d'altres. I tu ens els defineixes amb una paraula, la primera que et vingui al cap, d'acord? Vale. Comencem amb Rosalia. La millor. Antriquell. Alternatiu. Rigoberta Bandini. Indi. La Mariona Escoda. La Rosa. Bad Gyal. Icònic. L'Edu Esteve, d'Eufòria, també. Primavera. Shakira. Caderes. L'Estela, companya teva, Eufòria. Bozarrón. La Lady Gaga. LGTB, Kimiliri? No ho he dit ni bé. LGTB, sí. I l'última, pensa-te-la bé, que et definirà. Scorpio.
No sé què dir. Algo. Eh? Algo. Aguijón, com es diu en català? Fibló. Fibló. Joder. Com a l'espasa aquella, l'espasa del Senyor dels Anells. Del ara de dir-me Senyor dels Anells perquè no ho he vist i no sé de què em parla. Diu Fibló, també. Puc acabar amb una, n'hi afegeixo una, Beyoncé. Diva. Vale, pensava que diries Queen, però bueno. Quan el següent single? Com a mínim això, ja per acabar. No sé. Ni single, anem caminant, eh? Anem caminant, ja. Anem amb el procés. No ens avança res. Bueno, ja ens avançareu alguna cosa. El disc de la Marató es pot saber alguna cosa? Ja tanquem ja l'entrevista. El disc de la... Ja hem de tancar, sí. Doncs vinga, un altre dia ja en parlarem.